Ara li toca el torn al País Valencià i en aquest espai que s'ha buscat, com deia abans, en el simposi per donar veu a les illes i al País Valencià, li toca a l'Antoni Furió i Diego, que és catedràtic d'Història Medieval de la Universitat de València, és especialista en Història de les Finances i la Fiscalitat al País Valencià entre els segles XIII i XV, així com en la vida i l'obra de Joan Fuster. És autor del Rei Conqueridor Jaume I entre la història i la llegenda i editor d'Història del País Valencià, d'una banda, i de Joan Fuster i els historiadors. Té la paraula. Gràcies. Bé, jo voldria tenir en l'inici de la meva intervenció un record emotiu a la figura de Manuel Ardit, recentment traspassat, diumenge passat. Manuel Ardit, membre de l'Institut d'Estudis Catalans i un dels historiadors valencians més fecunds, més importants dels últims 30-40 anys, i que, donada la seva especialització en els temps moderns, jo soc un medievalista, potser li hauria escaigut més la seva presència avui aquí. Un llibre d'un altre malaguanyat historiador, perquè això era en primer lloc un historiador, Ernest Lluch, es titulava ben expressivament, en la traducció castellana, Les Espanyes vençudes del segle XVIII. I és que, efectivament, d'Espanya i d'Espanyes n'hi ha hagut moltes, com hi ha hagut també moltes maneres d'entendre-la i d'organitzar políticament la convivència dels diversos pobles que cohabiten en la península ibèrica. Mentre a la Corona d'Aragó Espanya va ser, durant l'edat mitjana, una mera expressió geogràfica, un sinònim de península ibèrica, a l'Àndalus, a Castella, si més no a partir del segle XIII, el terme ja tenia una clara connotació política i ideològica, recollida, entre altres, en l'obra de l'arquebisbe de Toledo, Rodrigo Jiménez de Rada, De Rebus Hispaniae, on, segons un altre historiador, també recentment desaparegut, Miquel Barceló, es troba ja esbossat el que serà el cànon o el guió de la història d'Espanya. O en la història d'Espanya impulsada per Alfons X el Savi. Amb dues obres, la de l'arquebisbe de Toledo i la del monarca castellà, Alfons el Savi, eren alhora dues obres o dos grans projectes historiogràfics i polítics que pretenien reclamar per a Castella no sols l'herència de l'antic regne visigot de Toledo, sinó també la continuïtat històrica d'Espanya des dels seus orígens més remots. És a dir, que mentre per als països regnes de la Corona d'Aragó Espanya era un espai geogràfic en el qual convivien diversos territoris regnes, a Castella prenia cos la identificació amb la Hispània visigoda, romana i fins i tot anterior. Espanya era Castella i això tenia una dimensió política, la primacia de Castella per sobre de tot el territori peninsular fragmentat en diversos regnes, cosa que, segons Stefano Cingolani, irrità bastant Jaume I, també al segle XIII, fins al punt de portar-lo a escriure la seva pròpia crònica, alhora com a rèplica, aquelles dues, com a reivindicació de la puixança de la Casa Reial d'Aragó. Amb els reis catòlics i la unió dinàstica de Castella i la Corona d'Aragó, el concepte d'Espanya començà a voler dir alguna cosa més
per als catalans en general i els valencians en particular. És cert que per a la gran majoria de la població, pagesos i menestrals que no havien sortit mai del país ni havien vist mai un mapa, resultava difícil representar-se els contorns, com fem avui, els contorns de la península ibèrica i menys encara, poc després, els de la nova monarquia hispànica amb territoris tan dispersos d'Itàlia als Països Baixos o a l'Amèrica recentment conquerida. Però els contactes amb la veïna Castella, ja intensos des d'antic, tant a través dels mercaders com dels immigrants que venien, parlo del País Valencià, regularment de Múrcia, d'Andalusia i en general de tota la corona castellana, s'incrementaren amb la unió dinàstica, la introducció del Tribunal de la Inquisició, de manera que el castellà era una llengua que bé que minoritàriament s'escoltava ja a molts llocs del país i que molta gent entenia. No sols això, des del començament del segle XVI, les impremtes valencianes, un dels primers llocs a la península, pare que la impremta va ser a la ciutat de València, començaren a publicar llibres en castellà destinats a un públic més ampli que l'estrictament valencià. A València, per exemple, es van fer més edicions de la Celestina que a cap ciutat castellana, amb la vista posada sobretot en el mercat hispànic, on el castellà anava imposant-se com a llengua literària i de cultura. I també molts valencians l'adoptaren, començant per l'alta noblesa i bona part de les classes dirigents, perquè era la llengua de la cort. No era cap fenomen singular. Això mateix passava en altres ciutats i regnes de la monarquia, de Nàpols i els Països Baixos a Portugal. El castellà era la llengua de prestigi, com més tard ho seria a Europa, el francès, adoptat fins i tot, com sabem, per les elits de països que no pertanyien a França, des de Prússia o Renània fins a l'imperi rus. No era només una qüestió de llengua. Els valencians s'estaven incorporant també a la nova idea d'Espanya, a la idea d'una unitat política dins la monarquia hispànica, acceptant fins i tot la primacia de Castella i del castellà com a signes identificadors de la nova monarquia, paper que havien exercit Catalunya i el català abans dins la Corona d'Aragó, però sense que això afectés en absolut la identitat política diferenciada del Regne de València ni el manteniment de les seves lleis i les seves institucions. Els valencians, com els catalans, els mallorquins i els aragonesos, se sumaren aparentment sense reserves, almenys jo no n'he sabut trobar cap, al nou projecte de la monarquia hispànica, que podien entendre com una extensió o una ampliació del model polític confederal que ja venia caracteritzant la Corona d'Aragó amb diversos regnes i territoris, cadascun amb les seves lleis i institucions, units per la figura del sobirà. La Corona d'Aragó, a més, no era només espanyola o ibèrica, sinó que englobava també territoris italians com Nàpols, Sicília i Sardenya. I igualment la nova monarquia dels Àustria no era només hispànica o ibèrica, sinó que incloïa també territoris italians, borgonyons, flamencs, holandesos, americans i es presentava com una monarquia composta, és a dir, integrada per diversos territoris que disposaven del seu propi model d'organització política. Això implicava també una concepció de la identitat espanyola de caràcter plural que ha portat alguns historiadors a parlar d'una Espanya horitzontal, conformada per un agregat de territoris units pel nexe d'un govern comú. No era així com es veien les coses des de Castella, si més no des de la cort. En una data tan primerenca com 1516, abans que arribés Carles V a la península, el cardenal Cisneros, canceller i màxima autoritat del regne,
escriu a un dels seus consellers o col·laboradors perquè persuadeixi el futur Carles V que no nomeni com a ambaixador a Roma un aragonés, porque sin duda sería gran perdición que habiendo tantos castellanos, hombres señalados para ello, nos quisiesen poner los negocios debajo del poderío de Faraón, que más valdría y mejor sería para el reino encomendar los negocios al más puro francés del mundo que no a aragonès ninguno. Quan diu aragonès, Cisneros vol dir també català, valencià i mallorquí. I en una altra carta del mateix any escriu a un altre ambaixador també prop del futur emperador: diréis a su Alteza que en Aragón y en Cataluña y Valencia no quieren obedecer ninguna cosa y pónense a decir que solo la persona del rey han de obedecer y no a ningún otro. No tots els castellans pensaven així, encara que la cronologia és molt important, perquè estem parlant a començaments del segle XVI. Gonzalo Fernández d'Oviedo tenia una idea de la diversitat de les nacions i províncies de la monarquia. ¿Quién concertará al vizcaíno con el catalán, que son de tan diferentes provincias y lenguas? ¿Cómo se avendrán el andaluz con el valenciano y el de Perpiñán con el cordobés y el aragonés con el guipuzcoano y el gallego con el castellano y el asturiano o montañés con el navarro? Y así, de esta manera, no todos los vasallos de la corona real de España son de conformes costumbres ni de semejantes lenguajes. Espanya, doncs, per a Fernández d'Oviedo, era plural, amb diversos costums i llengües, i, insisteixo, així ho veien també alguns des de Castella. Però molts altres, a més de les reserves i la desconfiança envers la corona d'Aragó expressades per Cisneros, insisteixo, la màxima autoritat del regne, tendien a confondre Espanya amb Castella i els espanyols amb els castellans, com denunciava ja el valencià Gaspar Escolano a començaments del segle XVII. Castella era, efectivament, el territori més extens i més poblat i la base de la monarquia, que hi tenia la capital i el govern, integrat majoritàriament per castellans. La tendència a la castellanització es veurà reforçada també, com diu Josep Pérez, per la major facilitat per a governar que trobaven els reis a Castella, que oferia menys resistència que la corona d'Aragó. De fet, com assenyalà Eliot en el seu moment, els Àustria eren reis absoluts a Castella i monarques constitucionals a la corona d'Aragó. I els sobirans respectaren aquesta diferència abans i després de l'intent del comte-duc d'Olivares d'acabar amb la diversitat imposant un model centralista basat en la matriu castellana a fi de facilitar el govern i les contribucions fiscals que havien de ser votades per les Corts de cada regne. L'imperi espanyol no sols s'estava construint al marge de la corona d'Aragó i dels seus interessos, com ara amb l'exclusió del comerç amb les Índies, sinó també en contra, en sostreure la política italiana, fins ara exclusivament catalana, al Consell d'Aragó, i la política absolutista i centralitzadora d'Olivares, a l'estil de la que s'estava imposant en França el cardenal Richelieu, acabaria provocant la revolta dels catalans i de Portugal, que se separaria de la monarquia hispànica com havia fet abans Holanda. Les dues concepcions d'Espanya i de com s'havia d'organitzar políticament, l'Espanya horitzontal o plural i l'Espanya vertical o unitària, estaven latents, doncs, abans de la Guerra de Successió. O més ben dit, era la primera la que prevalia, la que havia estat en l'origen de la monarquia hispànica i havia caracteritzat els 2 segles de govern dels Àustria. La guerra imposaria per la força l'altre model, el d'una monarquia absoluta i centralitzada i una Espanya construïda, com deia abans, sobre la matriu castellana. Alguns historiadors, com García Cárcel, apunten que el projecte borbònic no tenia un guió prefixat
i que el nou règim s'elaborà sobre la marxa amb vímets de molt diverses procedències, ja que l'únic projecte va ser el de guanyar la guerra. És possible, però el mateix autor diu que el projecte austriacista no va ser una altra cosa que la defensa de la continuïtat del règim polític i fiscal de la dinastia dels Àustria, i que la nova planta va ser el resultat d'una victòria militar del borbonisme sobre l'austriacisme i, per tant, d'un projecte polític i d'una idea d'Espanya sobre un altre. Un projecte amb dues arrels, la uniformitzadora a la francesa i la castellanitzadora oliverista. És a dir, la principal conseqüència de la guerra, el decret de nova planta, que en el cas valencià abolia els furs i les institucions del regne, no es van improvisar, com diu García Càrcel, sinó que venia de lluny, de la idea que es tenia a Castella d'Espanya i del govern de la monarquia i de la idea que es tenia a França del poder absolut del monarca. Tant com els militars i els funcionaris castellans, van resultar decisius els consellers francesos de Felip V, i en particular l'ambaixador Amelot, en el disseny i la implantació de la nova planta, que suprimia les lleis i les institucions forals i amb elles un model d'organització política i fiscal que, en la seva opinió, limitaven la capacitat d'actuació de la monarquia i fomentaven la rebel·lia. Altres historiadors han volgut, aquests dies, desautoritzar la celebració d'aquest simposi, adduint que la guerra de successió no va ser cap guerra d'Espanya contra Catalunya o contra el País Valencià, sinó una guerra dinàstica i una guerra internacional. És cert que va ser totes dues coses, i fins i tot pot ser la primera guerra veritablement mundial, ja que es va desenvolupar a diferents continents. Però també ho és que va ser una guerra civil amb filipistes i austriacistes a tots els territoris i que va tenir uns clars perdedors, els regnes de la Corona d'Aragó. Al regne de València, la majoria de la població era de filiació austriacista, com corroboren els informes de les noves autoritats borbòniques i l'abast i la intensitat de la repressió exercida contra els vençuts. Un dietarista filipista, borbònic, valencià, arriba a xifrar-lo, el suport austriacista, en el 90% de la població. Però també hi havia molts botiflers, sobretot entre l'alta noblesa i les capes dirigents. Tanmateix, i aquesta és la idea sobre la qual voldria insistir, la derrota va ser col·lectiva, perquè tots van perdre, tots van ser castigats, tant els deslleials com els fidels. El decret de nova planta comportà l'abolició de l'ordenament jurídic i el desmantellament de les institucions pròpies, des dels consells municipals fins a les Corts i la Generalitat, amb la qual cosa el Regne de València deixava d'existir com a entitat política diferenciada. Els filipistes valencians, que s'havien mantingut fidels a Felip V, no esperaven aquell càstig tan sever i indiscriminat que no feia distincions i que tractava tot el regne com un país vençut, ocupat militarment i, per tant, sotmès a la seva liquidació política i institucional en nom del dret de conquesta. Recordaré el preàmbul molt ràpidament i molt breument del decret de nova planta, justament llegint-lo a aquesta llum. Considerando haber perdido los reinos de Aragón y de Valencia y todos sus habitadores por la rebelión que cometieron, faltando enteramente al juramento de fidelidad que me hicieron, como a su legítimo rey y señor, todos los fueros, privilegios, exenciones y libertades que gozaban, y que con tan liberal mano se les habían concedido, así por mí como por los señores reyes mis predecesores, particularizándolos en esto de los demás reinos de esta corona, y tocándome el dominio absoluto de los referidos reinos de Aragón y de Valencia, pues a la circunstancia de ser comprendidos en los demás que tan legítimamente poseo en esta monarquía, se añade ahora
la del justo derecho de la conquista que de ellos han hecho últimamente mis armas con el motivo de su rebelión, he juzgado por conveniente, así por esto como por mi deseo de reducir todos mis reinos de España a la uniformidad de unas mismas leyes, usos, costumbres y tribunales, gobernándose igualmente todos por las leyes de Castilla, tan loables y plausibles en todo el universo, abolir y derogar enteramente, como desde luego doy por abolidos y derogados, todos los referidos fueros, privilegios, práctica y costumbre hasta aquí observados en los referidos reinos de Aragón y Valencia, siendo mi voluntad que estos se reduzcan a las leyes de Castilla y al uso, práctica y formas de gobierno que se tiene y ha tenido en ella y en sus tribunales, sin diferencia alguna en nada. El decret de nova planta, promulgat el 29 de juny de 1707, era, com he dit abans, la principal conseqüència política d'una derrota i anar acompanyat, precedit i seguit, d'una brutal repressió que anà des de la crema i destrucció de la ciutat de Xàtiva, la segona més important del regne, després de València, a les execucions sumàries dels miquelets, els soldats austricistes, la persecució, l'empresonament, les fortes multes i la confiscació dels béns dels austricistes, la depuració dels càrrecs públics i de la universitat, que li va ser el patronat llevat a la ciutat de València, i la fugida a Barcelona o a l'exili a Viena de molts valencians. A això s'ha afegit des del principi mateix la militarització i la castellanització de l'administració valenciana, amb el desembarcament de nombrosos funcionaris castellans i l'adjudicació de càrrecs civils, com el dels nous corregidors que venien a substituir l'anterior sistema municipal, amb funcions, per tant, polítiques i administratives, l'adjudicació a militars, justificada pel perill potencial que representaven els valencians, fins i tot molts anys després d'acabada la guerra, i per la necessitat també de donar ocupació i sou als militars en temps de pau. I molt particularment l'increment desaforat de les exaccions fiscals, justificat primer per la contribució a l'esforç de guerra i després per la necessitat de contribuir amb una aportació equivalent, d'aquí el nom de l'impost, que al País Valencià es dirà l'equivalente, a la de les províncies castellanes. Un comportament, tot plegat, que els mateixos valencians, partidaris de Felip V, no dubtaven a qualificar de tirànic i d'equiparar-lo amb el tracte vexatori sofert pels indis d'Amèrica. Alguns historiadors sostenen que la repressió va ser conjuntural, limitada només als moments de la guerra i a la postguerra immediata, i que l'exacció no va ser tan desmesurada com es pretén, ja que, per una part, la nova planta comportà la substitució d'un sistema fiscal caduc i ineficient per un avançat sistema de tributació directa basat en la renda i no en el consum, i, per altra, la congelació de les tarifes al començament dels 700 constituiria més tard un estímul per a la creació de riquesa i, fins i tot, això ho diuen els il·lustrats del segle XVIII, però molts historiadors segueixen pensant i escrivint com els il·lustrats del segle XVIII, fins i tot motiu de greuge comparatiu amb Castella, on no es va donar una contribució fiscal com la imposada per dret de conquesta als territoris de la Corona d'Aragó. És a dir, la contribució fiscal a Catalunya, al País Valencià, a Aragó, a les Illes, encara avui és considerada per alguns historiadors haver resultat benèfica per al creixement econòmic d'aquests territoris vençuts al llarg del segle XVIII. Tot això, a més, en el context de l'esforç modernitzador del nou estat borbònic, entestat a reformar unes estructures socials i econòmiques decadents
heretades del passat. Les llums de la modernització borbònica compensarien amb escreix les ombres de l'abolició de les velles llibertats i privilegis forals, al capdavall rèmores de la vella societat estamental que s'oposaven al progrés polític i econòmic encarnat per la centralització i el mercantilisme. Això ja dic, encara hi ha historiadors que ho sostenen i ho estan escrivint aquests dies, no en llibres, sinó en la premsa. A més que no deixa de ser curiós que es pugui sostenir que els territoris vençuts van sortir, malgrat tot, més beneficiats per la política econòmica de la Nova Espanya que els vencedors, és que no va ser ben bé així. D'entrada, la pretesa modernitat i racionalització del nou sistema impositiu, que substituïa la diversitat de gravàmens sobre el comerç i sobre el consum per un impost únic i progressiu, l'equivalent al País Valencià, al cadastre a Catalunya, basat en la renda o els ingressos dels contribuents, no era tal, perquè en realitat s'exigia al territori una quota, un cupo anual, que no depenia directament de la riquesa, sinó que es recaptava repartint-la entre la població. La seva creació, a més, va ser conseqüència directa d'una victòria militar, cosa que li atorgava una evident connotació de càstig enfront del delicte de rebel·lió com és pel regne. Enfront dels pretesos efectes beneficiosos que es derivarien a llarg termini de la congelació del cupo, cal tenir en compte la seva elevada pesadesa inicial i el fet molt important que l'equivalente no substituïa les altres càrregues, era només una de les diverses contribucions que s'exigien al País Valencià, al qual s'afegien les restes de la vella fiscalitat foral, que no havia estat suprimida del tot, els impostos que també es cobraven a Castella, com el paper segellat o l'estanc del tabac, i, durant la guerra, els allotjaments militars. La càrrega fiscal que havien de suportar els valencians, tot i que s'havia reduït substancialment des del final de la guerra, era molt superior a la percebuda a Castella. Que si sobre una base 100, per fer-nos una idea, en 1722 era del 96% en Castella, pujava al 117,6% al País Valencià i al 130,6% a Catalunya. I a més, en el País Valencià es recaptava amb la col·laboració de l'exèrcit, amb el poder intimidatori que això tenia. Tot així, van esclatar motins antifiscals, fins i tot a Peníscola, que havia estat una de les poques viles valencianes que s'havia mantingut fidel a Felip V durant la guerra i que havia estat castigada igualment. Però sobretot, i vaig acabant, el nou sistema tributari constituïa una novetat estranya a la tradició històrica d'un territori en el qual fins aleshores la fiscalitat es trobava sobre el control de les Corts, sota el control de les Corts, és a dir, una assemblea parlamentària de representació estamental. Es podrà denigrar tant com es vulgui les Corts estamentals, com es fa, de fet, com fan alguns historiadors, presentant-les com l'expressió dels interessos de les velles oligarquies privilegiades i, per tant, com un obstacle al procés modernitzador impulsat pel centralisme borbònic. Però el cert és que no sols constituïen les Corts la representació de la societat política del regne, sinó també un fre a l'absolutisme monàrquic. Com en el cas del Parlament anglès, aquest sí ben elogiat, el rei havia de convocar les Corts per obtenir un subsidi o consentir la recaptació de nous impostos. En Anglaterra, la pervivència del parlamentarisme i la desfeta de l'absolutisme en 1688 portà a institucions polítiques pluralistes i més inclusives. En canvi, a la nova Espanya borbònica succeiria el contrari.
el triomf de l'absolutisme comportaria la creació d'institucions polítiques i econòmiques extractives, per emprar la terminologia proposada per Acemoglu i Robinson, que no s'estan d'elogiar tant el sistema parlamentari anglès com el sistema parlamentari de la Corona d'Aragó anterior a la Guerra de Successió. La imposició del nou ordre polític al País Valencià significà en el terreny fiscal la supressió dels principis bàsics de naturalesa política més que tècnica que hi havia darrere del sistema de la hisenda foral. El pactisme en la determinació de la quantitat del servei, és a dir, la negociació política entre el rei i els estaments sobre el muntant del donatiu, perquè el rei no simplement exigeix una suma i aquesta suma serà la que finalment les Corts li concediran, sinó que hi ha una negociació, i la concessió d'aquest subsidi a canvi de lleis i de la reparació de greuges i contrafurs. I, per altre costat, la tributació indirecta, fonamentalment el tall del drap, equivalent al dret de bolla al Principat, controlada per les institucions representatives del regne. Tot això seria suprimit en 1707, amb aquell decret que he llegit a l'inici. I amb ell el model d'organització política que hi havia al darrere. I no es pot dir que fos en benefici de cap modernització, si és que aquest terme té cap sentit, si és que hem d'entendre'l en avanços cap a sistemes polítics més inclusius i no merament cap a l'absolutisme i la centralització pretesament més racionals i moderns, i menys encara de la societat valenciana, la modernització, dic, o el benefici de la societat valenciana. Així ho entenien, i ja dic que acabo, els mateixos valencians filipistes que des de l'endemà mateix del decret de nova planta, és a dir, els que havien guanyat teòricament la guerra, deploraven la pèrdua dels antics furs i suplicaven, imploraven al monarca la seva restitució. Un borbònic tan aferrissat com Isidre Planes ho argumentava fins i tot en termes que avui podríem dir creacionistes. Y pues Dios, siendo criador que pudo criar las tierras de una misma manera, las crió diferentes, y en toda Vizcaya no se hallará apenas una naranja, ni en toda Valencia una castaña, no habiendo otra cosa en Valencia que naranjas, ni en Vizcaya que castañas, porque quiso necesitar unas tierras a otras para hacer más sociable esta nuestra naturaleza o para otros fines altos, necesario es también que las leyes sigan, como el vestido, la forma del cuerpo y se diferencien en cada reino y nación. Pero, por haberse desviado de esta observada política, vemos estos reinos constituidos en lo sumo de la infelicidad y sepultados entre sus ruinas por la introducción de las leyes castellanas, opuestas en todo a nuestros contratos hechos en casi 5 siglos. Y desengáñese su majestad, que si no vuelve a estos reinos de Valencia y Aragón con sus fueros y leyes patrias, han de perecer estos sus vasallos o se ha de exponer a perder la corona, lo que Dios no quiera. Això ho escriu un filipista, no un austracista. Això ho escriu qui ha guanyat la guerra, no qui l'ha perduda. I fins i tot el nou Ajuntament de València, constituït per regidors nomenats per Felip V entre els seus servidors més fidels, elaborà un memorial que reivindicava la fidelitat del Regne de València i denunciava el caràcter punitiu de la nova planta. Reconeixia que les lleis de Castella eren plausibles per a Castella, però no per als valencians, que al llarg dels segles havien anat modelant la seva legislació per adequar-la als temps i a la realitat canviant. I a més de deplorar els efectes que tindria la pèrdua del dret civil i penal, perquè els valencians sí que perderen també el dret privat, no com al Principat, el memorial acabava exposant el que significaria també per als valencians la pèrdua de la seva llengua
i l'oblit de la seva història. Amb l'abolició dels furs quedaria també extingida, deia el memorial, la memòria del sistema de govern de la ciutat i el Regne de València, així com del conjunt de la Corona d'Aragó, que tantes pàgines de glòria havien aportat a la monarquia. La resposta de Felip V va ser contundent: l'empresonament i el desterrament dels principals inductors del memorial, felipistes aferrissats. Austriacistes i filipistes podien sentir-se, en tant que valencians, com a vençuts, ja que tots havien perdut. I així ho expressava un altre fervent borbònic, Josep Manuel Miñana, autor d'una història de la guerra, de velo rústico valentino, des de la perspectiva dels vencedors, que en referir-se a l'abolició dels furs contraposa l'antiga llibertat dels valencians al que ell qualifica de nova servitud. Fue hollada la antigua libertad valenciana y abolió fueros que la hacían semejante a una región independiente. Y fueron en adelante los valencianos regidos por las leyes de Castilla, siendo inútiles sus clamores y reclamaciones. Entonces empezaron los valencianos a echar de menos la perdida libertad y sentir el peso del yugo de la servidumbre que en la actualidad les oprimia. Haguessin militat en un bàndol o l'altre, els valencians tenien la convicció que, en tant que valencians, i al marge de les responsabilitats polítiques i administratives de la carrera exitosa que alguns d'ells poguessin exercir a títol individual, en tant que valencians havien perdut la guerra. I pitjor encara, que el nou estat espanyol que s'estava construint, l'estat centralista, l'estat absolutista i centralitzador, s'estava construint a costa de la seva antiga sobirania, en contra de l'antiga i ja perduda consideració del País Valencià com a subjecte polític i jurídic. Gràcies.